calda, escolta la teua gent, fes que tots tornen a casa i acabes de mal moment. Fes que tots tornen a casa i acabes de mal moment. Ara fa 3 anys, durant l'hivern del 2006, per motius personals vaig considerar que s'havia de recuperar la memòria de tota una generació que després de la guerra, durant la dictadura i inclús durant la democràcia, per motius pel terror de la que va ser la repressió franquista, no van expressar, no van poder treure el trauma que va significar viure la guerra civil i viure la batalla de l'Ebre. Per compte i risc propi vam estar 6 mesos treballant, fent entrevistes, crec que va ser unes 35 entrevistes aproximadament, i a partir d'aquestes entrevistes, després de guionitzar-les, després d'ordenar-les cronològicament, perquè els vells van i atrás de la seva vida amb molta facilitat i moltes vegades te perds, vam fer un guió del que va ser poble a poble la batalla de l'Ebre, vam muntar un tràiler i en aquest tràiler vam anar a buscar finançament. La generació dels nostres iaios se va mossegar la llengua tota la vida. Va viure en terror tota la vida. No només ells, sinó els nostres pares. Vull dir, a la documental, una de les coses que diu Josep Sánchez Cervelló, el narrador actiu del documental, l'historiador, és que sa mare li dia els nens conten al joc el que els vells diuen al foc. Això què vol dir? Que moltes vegades els crios no se'ls explicava, no se'ls explicava el que estava passant. És un home que, a la pel·lícula ho explica, que als 3 anys la Senet de Fai l'assassina al seu pare. És un home que tota la vida s'ha educat en aquest ressentiment i en aquest odi visceral contra tot allò que era diferent als que van guanyar la guerra. Un home que encara avui defensa les tesis, entre cometes, franquistes. I un home al qual, coneixent-lo a fondo, veus que té un fons molt bo, és una persona normal com tots nosaltres, vull dir, l'únic que passa és que té un trauma molt gros, o sigui, ell en 3 anys, ell l'únic que se'n recorda de la mort del seu pare és dels crits de la seva mare el dia que el van matar. Aconseguir trencar la llei del silenci sense fer mal és, entenem molt bé a les persones que tens davant de la càmera. És no prejutjar la gent, és saber que potser aquella persona ha fet mal durant la seva vida, però que tots ens podem equivocar i tots podem canviar. O sigui, el que proposa el documental és un viatge no només pel territori, per les Terres de l'Ebre, sinó un viatge, a part de generacional, o sigui, des de la nostra generació cap atrás, i al revés, des dels testimonis dels iaios cap a la nostra generació, sinó també un viatge psicològic, un viatge, una metamorfosi, un canvi. Jo crec que té molt de sentit furgar en el passat i ficar el dit a la llaga, però sense fer mal, o sigui, arribant a conclusions. I sobretot mirant-lo des de la perspectiva que ens donen els anys, tenim la possibilitat de poder tancar una etapa de la nostra història. I jo crec que aquesta responsabilitat la tenim precisament la gent de la nostra generació, o sigui, la tercera generació després de la guerra. Per què? Perquè no tenim cap vincle dolorós en aquest passat, o sigui, no tenim cap germà, ni cap cosí, ni cap pare mort a la guerra, i segon, tenim les eines per a fer-ho.